El 2021 estava desesperada amb els meus fills, sense casa ni diners. Aquí ningú em crida, tinc pau i independència. Aquí vivim només el meu fill i jo. Aquesta és la nostra llar. Em sento lliure, no he de donar explicacions a ningú. Venir a viure en aquest pis ha estat tenir una vida pròpia. Ara sóc feliç i independent. Per fi sóc lliure. Abans cada dia era un insult o un cop de porta. Ara tanco la porta i sé que estic segura. A casa em sento forta. Casa meva és la base, el meu espai segur. Aquí puc ser jo mateixa i evoluciono cada dia. Viure aquí m'ha donat pau i llibertat. Quan arribo a casa em sento en el meu espai de confort i tranquil·litat. Aquests són els testimonis de 6 dones valentes acollides en habitatges socials gràcies al projecte Dones Supervivents. Un projecte que ofereix llars i suports socioeducatiu perquè les dones i els seus fills i filles puguin refer la seva vida amb autonomia i dignitat. Avui, la Fundació Sergi acompanya 22 dones valentes i les seves famílies, i la nostra voluntat és seguir ampliant aquest projecte per arribar a totes les que ho necessitin.